que benvinguts, benvingudes a la Ravalera. 30 de gener de 1967. Franco va visitar el castell i la galania està a punt de començar. No sempre s'és reina a gust de tothom. Altre cop van arribar, com cada any per primavera, i és un crit nostra ciutat. Señora Matilde Salvador y Serrano, la misma. Castelloneros de Soca, benvinguts i forasters. ¡Pot de vaca! El jefe del Estado inicia su recorrido. Y el general no arribarà. Allà van omplint tots els carrers. Madalena, festa plena. La raba rebenta del tot. Eudarte, Madalena, Además, escoja. ¿Qué tengo que escoger? Madalena, festa plena. Festejemos. Y con son castellonero, y con son castellonero, vull cridar-ho avui ben fort. Amb dolçaina i tabaler, amb coets i mascletades, tots en brusa i amb